Va, seguim tots que passaran llibres. Un moment, vaig a fer fotocòpies. Tothom a seure davant de mon pare. Tornarem un moment. Bon dia, me present a Sara. Ella té 13 anys, està arribant a l'institut. El fet que la tracteu bé i m'ensenyeu al centre. Presentau-vos, Justina Sara coneixerà una mica. Justina Sara. Som en Toni Gomés, que té 13 anys. Som en Pep Massa, que té 13 anys. Som en Jordi Carrió i tinc 13 anys. Som en Maria Vida Ribot i tinc 13 anys. Sara, pots anar a seure davall a mi d'aquella finestra de l'arc de meu? Duem una moto i la passem pel damunt. La fiquem dins un autocar que no sé el seu. I si li dram una poada d'aigua bruta? I la farem corrent per l'institut, i que tothom no vagi. Sí, i la tancam al soterrani. I com ho fem? Després del pati, quan tothom sigui a classe. Va ser cercar un poal d'aigua bruta a la dona de fer net. I jo aniré a assetjar el clau de soterrani com s'agiria. I noi, fem. Tu entretens perquè no entri a classe. El veig tot després del pati al bany. Mira, l'ha trobat! L'ha trobat! I noi, aquesta, casa de l'home que ha llogat per aquesta nina. Diuen que encara es tanqueu soterrani i que sovint, misteriosament, troben vaciats en diferents punts del centre. De veritat! Això diuen, no han de comprovar. Jo crec que és veritat, i algú hauria de mostrar-ho. Que va, no l'han dit per fer no, com? Això té la seva solució. Anem a saber del centre i descobrirem. Què dius? Està loja? Som gallines. D'això que és vint. Per favor! De cap manera, i si us passava alguna cosa, no i no. Tenim permís dels pares, ho faran sobre la nostra responsabilitat. Em sap greu, però no pot ser. I si vostè ens acompanya, no em digui que no té curiositat. La veritat és que sí. Va, jo em quedaré en el centre també per si passàs alguna cosa. Muntarem el campament aquí. Va, col·locau les coses. En tenir-ho tot preparat, anirem a fer una volta a veure si veiem res.
Carlos, s'han assustat i han perdut.